L'ensenyament en valencià el que ha aconseguit després de tants anys d'impulsar-lo a través dels moviments socials i gent com Escola Valenciana és, en primer lloc, donar una carta de normalitat a la llengua, a la societat, que abans no tenia. I, a banda, el que hem fet també en l'ensenyament en valencià és capacitar a totes les noves generacions, a totes, a gran part d'elles, diguem-ne, per a poder utilitzar la llengua amb normalitat, ja sigui de forma oral i escrita, cosa que abans era més complicat. Els xiquets que són bilingües tenen moltes més oportunitats de cara al seu futur personal i laboral que els xiquets que són monolingües. Els xiquets bilingües està demostrat, en base a nombrosos estudis, que tenen molta més facilitat per aprendre altres llengües, com poden ser l'anglès, el francès o la llengua que se considera oportuna. Per tant, estudiar en valencià, nosaltres sempre ho diem, és donar oportunitats. El valencià dona oportunitats de futur a les noves generacions per a que puguen desenvolupar-se en el món laboral i puguen anar per el món amb la cara ben alta com a valencians, però també, evidentment, poden ser expressar en d'altres llengües. De cara a canviar el sistema educatiu, el sistema lingüístic de l'educació, el que nosaltres demanem és que es tinguin en compte tots aquests resultats avaluats per la pròpia Conselleria d'Educació i tots els resultats que s'han donat en altres sistemes educatius de llengües en contacte, que són apostar per la immersió lingüística en valencià i anar incorporant, evidentment, l'anglès des dels cursos de primària i anar incorporant cada cop més per arribar als finals dels cicles educatius obligatoris, tal com marca la llei. Evidentment, com el valencià, el castellà i l'anglès no tenen la mateixa presència social, és una bogeria intentar partir l'horari com si fos un formatge, perquè això al final el que acabarem tenint és una espècie de guirigall lingüístic, perquè s'estan fent les coses sense criteris pedagògics reals i sense l'opinió dels experts al darrere. I el que nosaltres demanem és fer les coses bé, és a dir, volem alumnes trilingües quan acaben el cicle obligatori, doncs comencem per la immersió lingüística en valencià, comencem a posar l'anglès a partir de primària i el castellà, que és una llengua que té molta més presència social, pot retardar una miqueta més la seva incorporació. Evidentment, durant aquests 25 anys d'aplicació de la llei d'ús no s'ha aplicat en tota la seva ambició. Ja era una llei que no era excessivament ambiciosa en el que fa a l'ensenyament i ús social de la llengua, comparat amb altres legislacions d'altres territoris de l'estat espanyol, i ja partint d'una llei que no és excessivament ambiciosa i que tampoc s'aplica en tots els seus principis amb l'ambició que nosaltres haguérem volgut, doncs tenim un desenvolupament d'una política lingüística un poc, diguem-ne, limitat. A banda d'això, ara el que es pretén amb el nou model lingüístic de l'educació plantejat i encara no aprovat per el govern és, diguem-ne, destrossar, destrossar potser és una paraula molt greu, però sí ningunejar tota aquella feina que s'ha pogut fer en base al marge d'actuació que donava la llei d'ús, que no era molt però que s'ha aprofitat molt bé des de la societat civil per anar impulsant a poc a poc l'ensenyament en valencià i per anar conquerint espais socials. Per tant, si s'han de canviar i s'ha d'escriure de nou una llei d'ús i ensenyament o una llei de política lingüística, el que demanem és, evidentment, que hi hagi un consens no només entre partits polítics, sinó també entre moviments socials, entre sindicats i altres actors culturals del País Valencià per a poder fer una política lingüística com cal. Per això nosaltres fa temps que reclamem una nova llei de política lingüística, més que la llei d'ús, que era, en certa manera, despenalitzar l'ús de la llengua a l'ensenyament i a l'administració, fer una autèntica llei de política lingüística valenciana que tingui en compte la situació del valencià a la societat i que aposti decididament per un progrés i un ús cada cop superior i major del valencià en el nostre dia a dia com a societat, en tots els àmbits, no només en l'àmbit escolar i en l'àmbit cultural, sinó també en l'administració, en la justícia, en els mitjans de comunicació. És realment escandalosa la situació que té el valencià actualment en els mitjans de comunicació en el nostre país. Evidentment, també per ahir, que parlem abans, tenim un element d'optimisme, com són, per exemple, els mitjans de comunicació en format digital, que el valencià és una llengua molt utilitzada i tenim mitjans de molta qualitat en valencià i que tenen una audiència realment considerable. L'ús del valencià en les universitats, sobretot pel que fa a la docència, està en una situació clarament insuficient.
Coneixem dels esforços de les universitats públiques valencianes per promocionar el valencià. De fet, totes elles utilitzen el valencià com a llengua vehicular amb normalitat. El que passa és que sí que de cara a la docència, sobretot en Alacant i València, la situació és una miqueta, no és bastant insuficient. En el cas de la l'AGB és un poc superior, però inclús així és un poc insuficient. I evidentment és un àmbit que s'ha de treballar molt, perquè el que no podem és tindre l'ensenyament primari. En cada etapa educativa al País Valencià anem perdent quota de docència en valencià. En primària hi ha molta, en infantil, primària, secundària, batxillerat, a poc anem perdent fins a arribar a la universitat on realment els percentatges d'utilització del valencià a la docència són un poc minsos. Un dels grans problemes que té el valencià és que els valencianoparlants massa sovint són valencianocallants. És a dir, tendim a amagar la nostra llengua perquè no la valorem suficient, perquè pensem que l'altra persona no ens entén, i el que hem de fer és anar al nostre dia a dia, a la nostra quotidianitat, fent un ús normal de la llengua, perquè així ens adonaríem que hi ha molta més gent que empra el valencià, el coneix i està disposat a utilitzar-lo de la gent que realment nosaltres pensem que és així. És molt fàcil aixecar-se un dia de matí i començar totes les converses en valencià. I això, inclús a si mateix, a la ciutat de València, ens serveix per adonar-nos que realment la llengua està ben viva. El que passa és que, evidentment, com comentàvem, és un problema una miqueta d'actitud. Sí que és cert que en la gent que no té coneixements de valencià, per la raó que siga, per raons familiars, de naixement, de procedència, ahí és on entra totalment en joc l'ensenyament en valencià. És a dir, l'ensenyament en valencià el que ha de provocar és que totes les noves generacions de persones nascudes i criades en el País Valencià puguen utilitzar amb llibertat, perquè tenen el dret d'utilitzar el valencià en el seu dia a dia. I després cadascú, evidentment, que tria l'opció que ell considera oportuna. Però el que no podem fer és que noves generacions de valencians, de gent que ha nascut i s'ha criat ací, que no coneguen la llengua i per tant siguin incapaços d'usar-la. I això és negar-los un dret. Eliminar l'ensenyament en valencià seria eliminar el dret de tots els valencians i totes les valencianes a conèixer i estimar i utilitzar la llengua pròpia del país. El que sí que és cert que hem d'aspirar, és la nostra aspiració legítima, i hem de ser optimistes, per definició hem de ser optimistes, en què el valencià, si es fan les coses bé, com fins ara, com fins ara des de la societat civil, malauradament no des de les nostres institucions, pugui el valencià anar conquerint espais dia a dia i pugui acabar sent una llengua realment referencial en l'ús quotidià dels habitants del nostre país. Hi ha una metàfora que utilitza molt un amic nostre, diguem-ne que és que el valencià és com un malalt, és una persona que està malalta, està en el llit i té una grip i que pareix que estiga molt malament, que estiga realment fotut. En canvi, és un malalt que tu li dones una pastilleta xicoteta i ràpidament reviscola, se posa de peu i se'n va del llit, s'arregla i és al carrer. Doncs nosaltres pensem que, evidentment, el valencià és aquesta persona que està un poc malalteta, però que en poca empenta que se li dona sempre reacciona bé, sempre tira endavant, i el que hem de desitjar és que realment, contràriament com ha anat passant fins ara, per poc que aposten les institucions públiques valencianes, el nostre govern i els nostres ajuntaments per la promoció de l'ús del valencià, pensem que realment tenim molt de camp per córrer i que pot arribar a ser, evidentment, la llengua de referència en el país.